Benvinguts a Connecta Lleida Pirineus, avui en horari força diferent. Us saludem des del plató i demà estarem a la plaça Sant Joan per gaudir del pregó de l'inici de la Festa Major a partir de 6:45 de la tarda. Ara toca conèixer els temes que ens tenen preparats els nostres reporters i reportera del programa. Comencem. Després de més de 15 anys i 1.014 metres quadrats de pintura en mural al fresc, l'artista targarí Josep Minguella ha culminat la seva gran obra, que de fet molt ja la titllen de la Capella Sixtina Catalana. D'aquí una estona la veurem en directe al Connecta Lleida Pirineus. Gerri de la Sal és un dels únics llocs a Catalunya on hi ha brolladors naturals d'aigua salada i això hi va generar una intensa activitat al voltant de la sal, una sal que acabava passant per aquest molí on ens trobem i bona part arribava en aquests sacs d'aquí. Avui parlarem amb persones que estaven directament implicades en aquesta activitat. Lleida es vesteix de gala des d'avui i fins diumenge per acollir la 78a edició de la Copa del Rei i la 16a de la Copa de la Reina d'hoquei patins. En una estona a Connecta Lleida Pirineus entrem al pavelló 11 de setembre per saber com s'ha viscut aquesta primera jornada. Comencem. Hi ha tres llocs a Catalunya on poden trobar aigua salada, encara que estiguin ben lluny del mar. Un d'aquests llocs és Gerri de la Sal, al Pallars Sobirà, on al voltant d'aquest recurs hi ha hagut una intensa activitat de producció de sal. Hem anat fins allà per conèixer com funcionava aquesta activitat i l'impacte que ha tingut sobre el poble. I ens ho explica ara mateix en Jofre. Jofre, bona tarda. Hola, bona tarda. Sí, som a Gerri de la Sal. Aquí podem veure aquesta maqueta de tot el poble. Un poble que ha estat marcat per la sal, per l'activitat salina, com el seu nom indica, una activitat que aquí va desaparèixer de manera extensa als anys 80, però que es manté d'alguna manera en aquest espai, en aquest museu, on es pot veure en detall com es feia, i també en el record d'algunes persones que van practicar, persones salineres, que era l'ofici que feien, i avui aquí tenim una d'elles, la Ignàcia. Bona tarda, Ignàcia. Bona tarda. Primer de tot, Ignàcia, aquest lloc on ens trobem era important, no? Què s'hi feia aquí? Aquest era el magatzem de la sal, on se portava de les salines, se portava aquí i on des d'aquí se repartia, pues, podríem dir, per tot Catalunya. Clar, era una activitat que començava aquí mateix, en aquesta maqueta ho podem veure. Com anava això? Pues, bueno, tenim una font d'aigua salada, des de la font d'aigua salada passava per a aquests, a veure com te podria dir, que és com uns troncs buidats que passava l'aigua, on se regava el toll, segons el toll com era de gran, tenia més hores o menys hores. Del toll es passava a l'arcabota, d'on llavors aquí que agafava més grau, o sigui, de la font passàvem uns graus, del toll anava pujant, de l'arcabota una mica més, i més a més quedaven totes les impureses per poder passar el més neta a l'era. I la vostra feina aquí era escampar, no? El que dèieu... Què volia dir això? Què volia dir això? Escampar, bueno, primer la teníem que preparar. Hi havia un senyor que es cuidava de tots les salins, de regar els tolls, de posar l'aigua, i nosaltres ens en cuidàvem de passar el salí, que era quan començaven les grans, que no s'enganxessin les pedres. I llavors passàvem el salí a les 12 del migdia i a les 5 de la tarda, que era quan més fort caïva el sol. I al cap de 4 o 5 dies, segons... Això sempre mirant el cel, no? Perquè, clar, ploure era un desastre. Un desastre, ja està, que tota la feina que havies fet amb tot aquest procés que t'abans t'he comentat, tot això s'havia acabat. Llavors, quan senties que veies un llamp o un tro, era corre cap al salí i quan més la poguessis arroplegar, més bé, perquè llavors aquella sal donava més opció de que no es fongués. I llavors ja dic que al cap de 400 dies ja escampàvem totes les eres, fèvem els munters, berenàvem una mica, on fèvem una mica de reunió de poble o les més a prop. Ah, perquè també hi havia aquesta, si us sembla, Ignasi, anem avançant cap allà, per anar veient una mica tot l'espai. Clar, també feia aquesta feina comunitària, no?, de retrobar-se tot el poble. Sí, clar, llavors era... Així és com ara tothom tanca les portes, llavors ni les portes es tancaven, el mateix passava aquí. Llavors tothom portava una coseta per berenar, a vegades compartíem el berenar amb les més a prop. Sempre
les que estàvem més a prop, perquè clar, hi havia molta estació de salir, no ens podíem ajuntar tots. Clar, i les que fèieu aquesta feina d'escampar, éreu totes dones, això també? També hi havia homes, però per desgràcia hi havia més dones que homes. Els homes feien d'altres, llavors era el temps també de la sega, de coses que llavors ells es dedicaven més, potser, a anar fora de Gerri, perquè Gerri de la pagesia no ha viscut mai, només ha viscut de la indústria de la sal. Per tant, aquesta activitat principal aquí, i que en el vostre cas va ser la vostra primera feina, podríem dir? Sí, em va encantar molt perquè tenia 14 anys i llavors d'aquesta manera em sentia útil perquè ajudava la família. I llavors pues, per mi va ser una cosa, me'n sentia molt bé, a més treballava al magatzem i a la sal, i al salí, llavors ens ho combinàvem. Aquí unes hores i després a la tarda i al migdia, perquè a les 12 o una era passar. A les 5 de la tarda tornem i ja no ens movíem. Llavors ja ens quedàvem allí per escampar. Doncs mira, parlarem també amb la Aroa, que és la guia del museu. Aroa, bona tarda. Bona tarda. Aroa, comenta'ns, per què es feia sal aquí a Gerri? Com és que trobem aquesta sal aquí? Doncs podem fer sal a Gerri perquè fa 210 milions d'anys tot això era un mar poc profund i molt salat, que es deia Mar de Tetis, el qual es va secar i amb la creació dels Pirineus, doncs aquestes bosses de sal van quedar tapades i ara és l'aigua subterrània que passa per sota terra, va passant per aquestes bosses de sal i ens ve a sortir l'aigua salada. Clar, i aquesta sal d'aquí, quins usos se li donava? Bueno, en feien de tres tipus, sal gruixuda, tal qual surt del salí, després aquesta és la que anava pel consum animal, després en feien sal de cuina i sal de taula, una més refinada que l'altra. Antigament no hi havia neveres, era molt bon conservant dels aliments, per tant, qui tenia sal tenia poder. Clar, aquesta sal que es feia aquí, i això quan es va acabar? Com és que es va deixar de practicar aquesta activitat? Bueno, per diversos motius, no podíem competir amb la sal marina. La sal marina produeixen durant tot l'any, nosaltres només produïm a l'estiu. Ells van introduir maquinària, nosaltres a dia d'avui treballem de la mateixa manera artesanal i finalment doncs, la riuada del 82 va ser la causant de que va inundar els salins i per això es van abandonar. Clar, Ignasi, també preguntar-vos, que us tenim aquí aquest moment de quan es va acabar l'activitat als anys 80, com el veu viure? Bueno, doncs te tinc que dir una cosa, en aquell moment ens vam alliberar d'una feina molt, molt dura. Al cap de, no van passar 3 o 4 anys, que estàvem amb una enyorança molt gran de que havíem perdut un gran patrimoni. Però bueno, la vida és així. Diu que agua passada en un meu molino, llavors ja vam estar. Per tant, aquest sentiment ambivalent una miqueta d'una cosa i l'altra. Encara va haver la sort que un saliner no va plegar mai. Llavors fins a l'any 2000, i llavors això va ser que encara que només passessis si veguessis com s'escampava, però encara tenies una mica de sentiment de lo que havies fet i de lo que ja havia treballat tota la seva vida, o almenys jo. Clar, perquè de fet aquesta sal encara, per tant, avui en dia encara en podem trobar de sal, encara es pot comprar, no?, sal de Gerri, no? Sí, a dia d'avui, des de l'any 2008, bueno, com ha dit la Ignasi, el 2000 l'últim saliner plega, que era més com a hobby no com a negoci, i el 2008 recuperem un conjunt saliner i des de llavors tornem a fer sal. Moltíssimes gràcies a les dues per explicar-nos una mica tot el recorregut d'aquesta sal i també la vivència de moltes persones. I ja ho veiem, la sal, un element que és indissoluble de la història de Gerri i que aquí podem resseguir tota la seva història i, de fet, veure-la i tocar-la perquè segueix impregnada en aquestes parets. Màgic el que avui ens has portat, Jofre. Moltíssimes gràcies. Serà fins demà. Nosaltres el que fem ara, com cada dia, connectem amb els serveis informatius de Lleida Televisió perquè Núria Sirvent ens faci un avanç de les notícies més destacades de la jornada. Núria, bona tarda. Què tal? Bona tarda. Avui el Notícies Lleida es farà en directe des del pavelló 11 de setembre de Lleida, on es juga la Copa del Rei i la Reina d'Hockey Patins fins diumenge. La competició reuneix els 8 primers classificats de la primera volta de la Lliga Masculina i Femenina. Això inclou els dos equips lleidatans a l'elit, el Vilassana, que juga avui, el Finques Prats Lleida, que ho fa demà. Un esdeveniment que mobilitzarà aficionats i que posiciona Lleida com la capital de l'hoquei. Lleida Televisió farà el seguiment en directe de tota la competició i ho farà en HD, ja que des d'avui ja emet en alta definició. És el pas previ cap a la fita més important, que és que a final d'aquest any Lleida Televisió també s'emetrà per una plataforma OTT a l'estil de Netflix, Movistar o HBO. Els ho explicarem amb l'actualitat del dia a partir de 9:15 del vespre.
Gràcies, Núria. Després de 3 mesos intensos, l'artista Josep Minguell ha culminat el nou mural al fresc que ja llueix i el presbiteri de l'Església de Santa Maria de l'Alba de Tàrrega. Precisament l'artista targarí ha volgut plasmar la llum de l'alba en el que ja és un dels majors conjunts de pintura mural del fresc del món. Un total de 1.014 metres quadrats que Minguell va començar a pintar l'any 2006. Ens ho explica l'Oriol. Oriol, bona tarda. Encara no fa una setmana que l'artista targarí Josep Minguell ha culminat aquí, a l'Església de Santa Maria de l'Alba de Tàrrega, un dels murals de pintura al fresc més grans del món. Avui hem aconseguit reunir-nos-hi aquí amb el senyor Minguell perquè ens expliqui com ha estat aquest procés i com se sent ara a l'entrar per a la porta d'aquesta església. El tenim aquí amb nosaltres i el saludem. Bona tarda, senyor Minguell. Bona tarda. Això mateix, com se sent ara vostè aquí quan arriba, entra i veu la feina feta? Bé, estic una mica col·lapsat perquè encara estic a les obres. Això necessita un temps per assolir, assentar els sentiments. D'entrada em sento una satisfacció interior important, perquè era un repte que va començar l'any 2005, un repte que més que un repte, pràcticament era un somni, i finalment veig aquest somni fet realitat. Hi ha gent, no sé si atrevida o no, que comença a parlar de la Capella Sixtina de Catalunya. Vostè segur que és prudent, però és més d'un quilòmetre quadrat de pintura. És un mural molt important. A nivell matemàtic, un quilòmetre quadrat no seria correcte. Són 1.000 metres quadrats. 1.000 metres quadrats, sí, és una feina ingent. Això vol dir tonelades de morter de calç, s'han hagut de repicar totes les parets, mestrejar-les, uns grans muntatges de bastides, un programa iconogràfic que permet tractar moltíssims temes. És a dir, ha estat una obra molt gran, molt sobrehumana, però l'han fet amb molt temps, amb moltes fases, i això ha ajudat a madurar bé cada part, a arrodonir-la bé i de mica en mica construir l'obra gran. Abans de parlar precisament del procés, expliqui'ns què hi ha representat al mural. Bé, hi ha molts temes. Hem fet una interpretació integral de tot l'espai barroc de Santa Maria l'Alba, de tot el temple barroc de Sant Josep de la Concepció. I pràcticament comença amb la creació del món, a la nau central, que la tenim allí al fons. La creació del món és una volta de 100 metres quadrats, la segona volta és la volta dels conflictes de Caín, Abel i Noé, la tercera, els grans patriarques de les religions monoteístes, Abraham, Isaac i Jacob, i l'última és un càntic a la llum, amb el càntic de Zacaries, un camí de llibertat, el pas del Mar Roig, i un arbre florit, que és l'arbre de Jesé. El creuer, la nativitat i la resurrecció, i la fase que hem acabat ara, l'última fase que clou, és una evocació a la llum de l'alba, la llum del matí, la llum de l'esperança. Perquè ara sí que parlem del procés. Vostè ara s'ha passat 3 mesos gairebé seguits pintant, però és una obra que va començar el 2006. Expliqui'ns com ha anat això. Bé, va començar una primera fase, el mural de la resurrecció, pensant-nos que seria un mural. Però a continuació es va plantejar la necessitat de fer un mural simètric. Una vegada hi va haver aquest conjunt, es van proposar fer les voltes i finalment, per cloure tota la caixa arquitectònica, han fet aquest de Santa Maria l'Alba, dedicat a Santa Maria l'Alba. Imagino que es plantejava certs reptes o certes dificultats a l'hora de fer el mural, però se n'ha trobat de noves a mesura que anava avançant? Per fer una obra d'aquesta manera, he hagut d'estudiar a fons les estratègies dels pintors barrocs italians, perquè afrontar murals de 200-300 metres quadrats, un conjunt de 1.000 metres, exigeix una planificació, una elaboració tècnica de materials, etc. Tot això està pintat al fresc. Això vol dir que cada matí he de preparar centenars de quilos de morter de calç, pujar-los amb la grua, mullar la paret, rascar-la, allisar la paret amb aquest morter i, a continuació, mentre el morter està fresc, pintar amb pigments minerals i aigua. I sense opció rectificar. És a dir, és un treball que provoca una certa tensió a l'artista, tensió que, per altra part, estimula i també projecta una certa frescor i una vitalitat a l'obra pictòrica. És una tècnica que avui en dia es practica o és més aviat obsoleta? I obsoleta no ho diria. Que es practica poc, afirmativament, sí, es practica poquíssim. Però és una pintura molt primitiva, però per mi és un símbol de llibertat. És a dir, l'home, o en el meu cas l'home, jo com a artista,
amb una matèria tan simple com és terra i aigua i una mica de calç, puc fer una creació, la creació pictòrica, que és una creació meravellosa. I això, per mi, és un miracle cada dia. Li faig l'última pregunta, senyor Minguell. Fa 350 anys que es va posar la primera pedra de la reconstrucció de l'església i fa 100 anys del naixement del seu pare, que també ha contribuït amb el mural i amb les pintures de l'església. És una data especial. Molt especial. És un any, per mi, amb molt sentiment, perquè és una església, l'església de Tàrrega, és l'església que he viscut sempre, també hi ha obres del meu pare, i aquí s'hi acumulen sentiments fantàstics. Però també ens ha de fer pensar, a l'època actual, que tot és tan immediat, tot és tan ràpid, que les coses es poden fer amb temps. I aquestes grans obres, les catedrals, aquestes grans edificacions i aquests grans projectes artístics sempre s'han fet acumulant generacions. Enhorabona, senyor Minguell, perquè el resultat és fascinant, de debò. I parlem ara, anirem a parlar amb el rector, perquè vostè, que ho ha degut veure de primera mà, on és gairebé casa vostra, això, com ho veu ara, amb el resultat aquí? Imagino també que les sensacions són fortes. Bé, doncs molta alegria, satisfacció, perquè aquí ha hagut molt treball i també moltes dificultats, però sí que és cert que l'empenta del Josep Minguell, la il·lusió que hi ha posat, i després juntament amb la Comissió del Patrimoni i gent de la parròquia, doncs hem pogut tirar endavant aquesta obra que culmina aquests metres quadrats de pintura al fresc que la fan única, no? Per tant, molta satisfacció i molta alegria. Imagino ja que preparant el dia 14, perquè es farà la celebració inaugural de tot aquest conjunt. El dia 14 de maig, Festa Major, Santa Maria de l'Alba. En el fons, el que farem és, aquestes pintures és una ofrena a la Mare de Déu, un homenatge a ella, perquè el que s'ha fet és dignificar aquest presbiteri, donar-li llum, color, amb aquesta temàtica, no?, de la llum de l'alba, del dematí, i amb aquesta esperança, no?, que ens dona Jesús, el fill de Maria. Per tant, sí, estem il·lusionats en aquest 14 de maig, amb aquesta missa solemne, i després l'acte institucional d'inauguració amb les institucions, agraint també, sens dubte, la col·laboració de l'Ajuntament, de l'IAI, que sense ells això doncs hagués costat més, no? Per tant, molta alegria per la unió d'esforços. Moltíssimes gràcies i acabem ja finalment parlant amb la regidora de Patrimoni de l'Ajuntament de Tàrrega, la Ivonne Pons. Hola. A nivell de patrimoni, que és el que t'ocupa, és fascinant perquè és una nova obra que ja no reputada, m'imagino, a Tàrrega i Catalunya, sinó a tot el món. Sí, evidentment, per nosaltres és una gran fita. A nivell artístic, per començar, perquè avui en dia poques esglésies o poques parròquies poden tenir una obra tan unificada, no? I tota la nau central de l'edifici, pel mateix artista, i seguint una mateixa línia. I a més, és una gran fita també a nivell de ciutat i a nivell de poble. No és una església qualsevol, parlem de la parròquia dels Targarins, la parròquia de Santa Maria de l'Alba, la seva patrona, i una església entesa també com a un centre cultural, un centre d'unió entre la societat. I aquí tenim un arrelament molt gran de la societat targarina cap a aquesta església, i poder-ho tenir tot decorat pel mateix artista, que a més és targarí i que a més és dels pocs pintors al fresc que queden al món i un dels grans pintors del segle XXI, per nosaltres és una gran fita. I a més, allà on no hi ha intervingut el Josep, tenim la pintura del seu pare, també un gran pintor que també era targarí, és a dir, que per la ciutat és un gran assoliment, i tant. Moltes gràcies. Ens acomiadem ja ho heu vist, 350 anys de la primera pedra de la reconstrucció, amb una obra que culmina, constituïda per dos targarins, dos artistes targarins, el Josep Minguell i el seu pare, i que a les portes de la Festa Major estem també a les portes de la inauguració, que es farà precisament el dia 14. L'Oriol ens parlava de la Festa Major de Tàrrega. Bé, nosaltres parlarem de la Festa Major de Lleida, que demà comença, i a més, aquest programa es farà en directe des de la plaça Sant Joan a partir de 5:45 de la tarda amb un programa especial fins a les 7 al Connecta Lleida Pirineus i després el pregó de la Festa Major. I precisament un dels actes de la festa està dedicat el dilluns a la Glorieta dels Camps Elisis a partir de les 6 de la tarda als joves, perquè tindrem l'oportunitat de veure i escoltar talent lleidatà. Diferents estils musicals com hip-hop, trap, música pop-rock. El Festival Cultura Urbana, dilluns, dia 9 de maig, a partir de les 6 de la tarda a la Glorieta dels Camps Elisis.
Els nostres companys dels serveis informatius, així com tota la gent d'esports de Lleida Televisió, estan avui i demà, bé, la veritat és que estaran durant tot el cap de setmana, perquè la ciutat de Lleida estaran al 100% viu fins al diumenge la Copa del Rei i de la Reina d'Hockey Patins, tot un esdeveniment que duran a la ciutat els millors equips masculins i femenins de la màxima categoria d'aquest esport. Es fa tot al pavelló 11 de setembre i, com deien tots els companys de Lleida Televisió dels esports i també d'informatius, estan allà i a més ens explicaran doncs, quin és l'ambient i ens ho explicarà mateix en Josep Cambray. Josep, bona tarda. Bona tarda, Mariví. Doncs sí, ens trobem aquí al pavelló 11 de setembre. Des d'avui i fins dijous serà on podrem veure aquests partits d'hoquei patins. Avui ha estat la primera jornada i per saber com ha anat tenim amb nosaltres a l'Aleix Vergés, periodista esportiu de Lleida Televisió, que has retransmès en directe aquests partits. Com ha sigut aquesta primera jornada? Doncs bé, intensa. De moment els favorits s'estan imposant. Evidentment, falta el partit de la nit on juga el nostre i esperem que faci valer el seu títol d'anfitrió. Però bé, la primera jornada molt bé, on de moment, com dic, els favorits s'estan imposant i de moment no hi ha hagut cap sorpresa. I quines són les previsions? Dius que de moment no hi ha cap sorpresa, però encara queden partits per jugar. Efectivament, queden tots els quarts de final. El Barça, evidentment, debuta aquest dijous, on és el principal favorit i voldrà recuperar el seu regnat, perquè el Liceo, que juga demà, és qui defensa títol, i el Barça, evidentment, és el rei de copes i vol aixecar de nou aquest títol, i esperem també que el Finques Prat Lleida doncs, almenys pugui fer un bon paper i fer una semis i una final. Per part femenina, doncs, parlaràs amb una protagonista que serà una de les favorites a aixecar aquest títol. El Palau no ha defraudat i ha guanyat en el seu partit. També el Telecable Gijón és un dels favorits i s'ha junta, evidentment, doncs, el Vilassana, que aquesta temporada està cridat per lluitar per tots els títols aquesta temporada. L'ambient com ha sigut aquest matí? Molta emoció? A veure, emoció, hem de reconèixer que és un dijous al matí, per tant, costa, no?, que la gent sàpigui o s'enamori de la Copa, però a partir d'aquesta tarda, no?, que la gent ja deixa de treballar i es pot apropar al pavelló i sobretot a la nit que juguen els dos locals. Aquesta és la gràcia de la Copa, no?, que els locals juguen a última hora, on la gent ja ha deixat de treballar a les 9 de la nit, tothom està lliure. L'emoció serà màxima, evidentment, doncs pel matí la gent està treballant i és difícil viure amb molta emoció, però sí que és cert que a la nit, quan arribin els nostres equips, això serà de màxima emoció. Doncs moltes gràcies, Aleix. I, si no, seguiu en directe per Lleida Televisió la retransmissió d'aquests partits. I com bé ens ha dit l'Aleix, el parlarem amb una de les protagonistes de demà. Elisabet, hola. Hola, bon dia. Com van els nervis? Esteu preparades ja pel partit de demà? Sí, bueno, sempre els primers partits cobren la competició, sempre hi ha més nervis, però bueno, un cop aquí ja que agafes l'ambient i ja et comences a mentalitzar i bueno, demà a veure què tal. Almenys heu pogut estar aquí avui veient i vivint aquesta primera jornada. Quines impressions heu tingut d'aquesta primera jornada? Bueno, pensem que tots els partits són molt complicats i al final quan arribes a la Copa pot passar de tot perquè són partits de cara o creu. Per tant, són tots supercomplicats i sempre hi ha sorpreses. Llavors, esperem nosaltres tirar-lo endavant i res. La veritat és que bueno, l'ambient per ser un dijous doncs, estava bé. Ara parlem amb l'Aleix, que clar, un dijous al matí, que tampoc encara la gent no s'ha enganxat amb això, però esperem que ara a la tarda ja hi hagi més gent i si no que ens puguin seguir en directe per Lleida Televisió i la resta de canals que ho retransmeten. Així, preparades per demà, vosaltres ja avui descansades i demà alguna cosa que els diguis al teu equip per animar-les, per a tenir ganes de sortir? Bueno, sí que nosaltres també hem vingut avui perquè pensem que és una competició especial, que al final, doncs, si ja pots estar aquí i gaudir-la més dies, doncs sempre la fa millor i més xula. I res, no, el meu equip doncs, amb moltes ganes i zero pressió, vull dir, l'any passat la vam guanyar, sabem que és supercomplicat i que som conscients que aquest any, vull dir, és una competició nova i que no té res a veure el fet d'haver-la guanyat l'any passat, llavors anirem ara a lluitar contra l'Igualada i que sigui el que Déu vulgui. Doncs moltes gràcies i molta sort per demà, que vagi molt bé aquest partit. I ja ho sabeu, seguiu en directe aquesta retransmissió de tots els partits de la Copa del Rei i de la Reina en directe per Lleida Televisió. I ara veurem que començarà a les 6:45, començarà el següent partit.
suena el rum. Ha estat com una sorpresa, perquè sí, ha començat a sonar una mica de la música, que demà serà la protagonista, i és que ens venen a visitar els Estopa, i serà per l'inici de la Festa Major. Demà ens veiem a la plaça Sant Joan. Adéu-siau. De mi mundo marrón, doble ración de realidad común, desde un rincón de mi habitación, primera fila solo para mí, a mí me suena el rum rum de mi corazón, no se me quita el gusanillo de ti, me suena el rum rum dentro de una estación, mi último tren ya no quiere salir. Si es que algo me quema por dentro, tengo una hoguera que mi sangre se envenena. Con el tiempo que me queda, que me lleve un diablo viejo que está dentro de mi espejo. Gris, saco mi bandera negra con la calavera, que quiero llegar al cielo trepando por tus caderas. Me paro a medio camino para descansar contigo aquí.